Hola, soc Maria Soler del Pot Petit Ja. Som una empresa molt petitona que estem aquí al Mons i ens dediquem a fer marmelades, gelees i xurris. Tenim marmelades per menjar amb salat, per menjar amb dolç, per esmorzar, per acompanyar els formatges, per acompanyar la carn. Llavors fem un format més gran pels restaurants, pels hotels, pels que realment els agrada la marmelada i volen un pot gran a casa seva. Marmelades amb caixetes de 3 unitats i de 4 unitats per les paneres, pels lots de Nadal, per fer regals durant l'any. Llavors tenim una gran varietat, la per menjar amb salat, per esmorzar, les gelees, que és una base d'una aigua de poma. Llavors fem diferents gelees, fem de safrà, de Pedro Ximénez, de pètals de rosa, de violetes. I bueno, si voleu saber més de nosaltres ens podeu trobar a Facebook, a Instagram i a la pàgina web alpotpetitja.com.